Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us explicarem com trobar les rectes tangents a una paràbola que passen per al punt N exterior a aquesta i ho farem de la següent manera. Primer de tot agafarem un compàs amb centre N i amb aquest agafarem distància fins a F, tal com veieu. Un cop fet això, traçarem un arc que tindrà dos punts de tall amb la recta B. Aquests dos punts de tall els anomenarem Fx i Fs. El de dalt farem Fx i el de baix Fs. Un cop ja tenim anomenats aquests dos punts, el pas següent serà traçar des de Fx fins a F una recta, tal com veieu, i després traçarem una perpendicular a aquesta recta que passi per N. Però ho fem amb un gruix superior perquè ja és solució, tal com veieu. I allargam. I poso el signe de perpendicularitat, perquè hem dit que era perpendicular a la recta que havíem traçat entre Fx i F. Després agafem el regle, tal com veieu, i traço una recta entre Fs i F i en el seu punt mig traço una recta que passi per N i sigui perpendicular a la recta entre Fs i F. I traço aquí el signe de perpendicularitat. Un cop tinc això, vaig a apretar una mica més aquesta recta. Ja ho tenim aquí marcat. I aquest punt d'aquí és el T1, que seria el punt de tangència, i el de dalt és el T2, allà on creua la ratlla entre Fx perpendicular amb la recta tangent que havíem traçat, i a baix el mateix ens ha passat. Sí, i això seria tot. Espero que ho heu entès i ens veiem a la propera classe. Fins aviat. Adéu.